Hola famílies, què tal? Avui farem una activitat per netejar el fons del mar. El primer que haurem de fer serà dibuixar peixets, que els hi ficarem un tros de celo i els enganxarem al fons d'un tàper, que serà el nostre mar. Tenim diversos animals marítims, ficarem també elements de la natura al fons marí. I fins aquí tot bé, però saps què passa? Que últimament trobem molta brutícia al fons del mar. Tenim moltes cosetes, molta porqueria. En aquest fons marí, la nostra porqueria seran elements metàl·lics. Però això encara no és un mar. Perquè sigui un mar necessitem aigua. Vam aprofitar l'aigua blava que vam fer l'altre dia. Ara això ja comença a semblar un mar molt brut per això. El que necessitarem ara serà construir alguna cosa per poder netejar. Doncs jo he agafat un pal, li he posat un fil, l'he lligat a una pinça i a la pinça li he ficat un imant. I a partir d'aquí ja podem començar a netejar. Ara que ja tenim la nostra canya preparada, l'únic que ens queda per fer és ajudar aquests peixets a treure la brutícia que tenim aquí. Amb aquesta canya estem ajudant a les criatures a tenir més control sobre la coordinació oculomanual. I a part, creem consciència sobre la necessitat de mantenir net el medi ambient. I ara que tenim el nostre fons marinet, els peixos estan més contents. Espero que us hagi agradat i que jugueu molt. Adeu!